S'ha demostrat que els suports visuals i audiovisuals es poden emprar per fomentar i facilitar el desenvolupament del llenguatge infantil. En el cas de Storytick, fem servir diversos tipus de suports visuals i audiovisuals. És una estratègia molt efectiva per als infants, ja que aquests recursos els ajuden a visualitzar la història i, per tant, a comprendre-la millor. Storytick conté 4 suports audiovisuals diferents: vídeos, imatges, icones, colors i dibuixos. Són recursos molt útils per representar els elements de la narració de manera clara i concisa. Això és especialment útil per als nens, ja que sovint els problemes a què s'enfronta el protagonista en aquests vídeos són situacions que poden trobar-s'hi ells mateixos. Això els ajuda a identificar-se amb el personatge i comprendre millor com es poden resoldre els problemes. Primer, els vídeos dels dibuixos animats dels contes, els quals tenen una estructura molt clara, ja que sempre segueixen la mateixa seqüència en què es presenta el personatge, el problema que el protagonista ha de resoldre i els intents que realitza fins a finalment poder resoldre el problema. En segon lloc, tenim el vídeo de la Contacontes, que reexplica la història emprant no només un model de llengua narrativa, sinó que també fa servir de forma molt explícita la multimodalitat, és a dir, els recursos de la veu, de les expressions facials i els gestos, tal com veurem més detalladament en el vídeo sobre la multimodalitat. Després, també comptem amb els suports de petits vídeos animats que representen escenes clau de la història. Per exemple, si estem parlant del problema, surt només el tros del vídeo on el protagonista té el problema. Finalment, incorporem el suport de les icones, una de les estratègies que s'ha fet servir més en els programes d'intervenció narrativa existents. Les icones són una estratègia visual que ajuden a entendre els elements principals de la història, que són els següents: el personatge, el problema, l'intent de solucionar el problema, la solució, el final i les emocions. Cadascuna d'aquestes icones apareix en la primera sessió d'intervenció de cada conte, quan reexpliquem la història de forma pautada i acompanyant el vídeo animat. En funció del suport de la intervenció, també poden aparèixer en altres activitats i sessions, com ara en l'activitat teatral en el suport universal o en l'explicació d'històries personals en el suport intensiu. Als materials de la intervenció d'aquest web hi anireu trobant aquestes icones de forma molt pautada, ja que veureu que són molt fàcils d'emprar. L'ús del suport visual i audiovisual en la interacció amb els infants és una estratègia molt efectiva per millorar el discurs narratiu oral. Els recursos visuals i audiovisuals, com les icones, els dibuixos animats i els petits vídeos animats, ajuden els infants a comprendre millor la història i a identificar les emocions i perspectives dels personatges. Això els permet aprendre de manera més efectiva i divertida, millorant les seves habilitats de comunicació i facilitant la narració.